Bé, bon dia a tothom. Suposo que comencem més o menys puntuals, només amb 5 minuts de retard, però deu faltar arribar força gent degut a les condicions climàtiques del dia d'avui, que sembla que han fet que el trànsit estigui bastant fatal. Jo només donaré la benvinguda a totes les persones que estan aquí i als meus companys de la taula, i immediatament cediré la paraula al senyor Luis del Castillo, que és el president del Col·legi d'Advocats Penal Internacional, perquè ens digui o ens faci sempre un relat, com sempre, interessant de lo que pensa ell sobre aquestes qüestions. Moltes gràcies. Luis, tu mismo. És aquí. Molt bé, ja està. Pues, querida amiga, también querida amiga, estoy entre los dos puntales que nos están dando, yo creo que está, ya me acerco un poco, entre los dos puntales de los que recibimos apoyo en el Colegio de Abogados Internacional, o sea, estoy bien protegido por ambos lados. Bueno, yo estoy aquí porque el tema nos interesaba, nos lo propusieron nuestros amigos de la asociación y, bueno, yo lo que hago en La Haya, pues presido un colegio de abogados ante la Corte Penal Internacional, que actualmente tiene la Secretaría en Barcelona, y que, aparte de las relaciones con la Corte Penal Internacional, pues tenemos una… Lo digo porque es que la Corte Penal Internacional en estos momentos está llevando pocas cosas. Ha dictado su primera sentencia desde su fundación, de su creación en el año 92, 2002 hasta la fecha, y ha dictado la sentencia en el caso Lubanga, que todos ustedes conocen, que es aquel personaje congolés que creó una milicia de soldados niños. Por eso digo que, claro, el trabajo desde el punto de vista jurisdiccional no hay. Tiene el fiscal, que es el que controla y el que provoca los procedimientos, pues nos tiene encima de la mesa muchas cosas, de las cuales algunas pasarán a enjuiciamiento, pero la mayoría quedarán descartadas. Esto significa que la Corte Penal Internacional en estos momentos está no bloqueada, por supuesto, sino que está con un solo caso llevándolo adelante la Corte desde el punto de vista de la jurisdicción que le corresponde y, bueno, pues el resto irá viniendo. Quiero con esto significar que el trabajo del Colegio Penal Internacional, del Colegio de Abogados Penal Internacional, el CAPI por sus siglas, se ocupa además de la presencia de, en alguna manera, la tutela de los abogados que trabajan para la Corte, se preocupa sobre todo de la defensa de los derechos humanos, que alcanza tanto a los miembros de nuestro colegio como circunstancias especiales, gente que está en el ámbito del derecho, sean ONGs, sean abogados, colegios de abogados, etcétera. Nosotros estamos en esa conexión que nos permite que, llegado el caso y en algunas determinadas circunstancias, el CAPI comparezca, se mueva, se dirija a todas las instancias y trate de liberar a compañeros, a letrados o miembros de ONG que se encuentran en una situación que han sido aprehendidos, como ha pasado últimamente, nos pasó con uno de nuestros miembros, que estuvo en Ruanda y en Ruanda llegó a la frontera y ingresó en prisión. Iba allí a defender a una aspirante, una candidata a la presidencia de la República, que estaba en la cárcel. Y en ese momento terminó en la cárcel la candidata, terminó en la cárcel él. Y hubo que batallar, tanto dentro desde nuestro ámbito de la Consellería, como desde el Ministerio de Asuntos Exteriores, que realmente se ocupó del tema muy directamente con el embajador, hasta Naciones Unidas, vamos donde sea, somos una organización modesta, pero a la hora de defender los derechos humanos, pues nos entregamos con plenitud y además somos escuchados, somos pequeñitos, pero se nos escucha en las instancias a las que acudimos. Bueno, pues ese es el motivo de que hayamos colaborado en este tema tan, a nosotros tan importante como es el movimiento, los desplazamientos personales, que son de los que se ocupa la asociación. Hoy va a ser un tema concreto, los motivos de orientación sexual e identidad de género. Son dos temas candentes. Pensemos la situación de los homosexuales en Rusia. Pensemos que los homosexuales en Rusia, los que pueden, desaparecen, los que pueden y quieren,
porque hay quienes prefieren estar luchando en defensa de la homosexualidad dentro de Rusia, pero muchos de ellos emigran y lo que se va a ver en el curso de la mañana, todas estas emigraciones, todas estas incorporaciones a otros estados, cómo están vistas, cómo están reguladas y el porvenir que les espera. Yo creo que el tema es, para los que están aquí, puesto que han venido, debe ser interesante. Para la gente que estamos en el ámbito del derecho, es apasionante. Y los resultados, los que se obtengan, no solo con esta conferencia, naturalmente, sino los que se contengan por la asociación, por la consellería, todos estos resultados contribuirán a fortificar el ámbito de los derechos humanos en este terreno concreto y además, y desde aquí, en todos los terrenos donde se planteen problemas en el futuro. Estamos ahí, estamos ahora, nos pidieron colaborar en, el, en los trabajos de esta mañana y estamos aquí para no sé, colaborar, para decir acto de presencia y decir que estamos a disposición de quienes en alguna medida necesitan auxilio legal para su incorporación a España en calidad de inmigrantes y que se vean afectados, o, no sino directamente, pero de alguna manera por su orientación sexual y por la identidad de género. Por todo esto, yo no vengo aquí, yo no he venido a hablar, esto es una breve introducción, la palabra la tienen otros, pero hombre, para quienes no conocían la existencia del CAPI, creo que es interesante manifestarlo y manifestar que está radicado en estos momentos, desde el punto de vista de su secretaría y de su presidente, que soy yo, estamos en Cataluña y somos también portavoces de la realidad de esta tierra, que es nuestra tierra, y a la cual van viniendo y vendrán más, porque siempre fue tierra de acogida. Barcelona fue una ciudad abierta. Yo llegué aquí hace 53 años, en momentos difíciles de la historia de España y de la historia de Cataluña, y llegué aquí y, bueno, pues entré en mi casa y sigo en mi casa y seguiré en esta, que es mi casa, porque es lo que llaman, los decía Hegel, Kinderland, la tierra de mis hijos. Tengo 3 hijos catalanes, o sea que no tengo otra tierra ni otra patria que Cataluña en estos momentos. Y el que el Colegio Penal Internacional esté ahora domiciliado, que tenga su residencia en Barcelona, en Cataluña, por supuesto, me parece extremadamente interesante. Tampoco somos, lo he dicho ya, una organización poderosa, pero bueno, hacemos lo que podemos y además, eso sí, tenemos la puerta abierta para quien quiera acudir a nosotros, tenga algún problema de este tipo u otros problemas que estén dentro del ámbito del derecho y sean de nuestra incumbencia tratar de solucionarlos, y anticipo que los que hemos tenido los hemos ido resolviendo. No digo más, yo no tengo aquí quien... Tú tienes el orden de... ¿De intervención? De intervención. Sí, no te preocupes. Vale, tú te puedes. Bueno, pues mi querida y respetada amiga ya les irá llevando de la mano en el curso de esta mañana. Muchas gracias. Gracias, Luis. Bien, vamos ahora a escuchar las palabras que nos va a dirigir el señor Enric Royo, que es el director de la Fundació AXAR. Bé, moltes gràcies. I moltes gràcies al públic per venir. En principi, de disculpar al president de la Fundació AXAR, el senyor Carles Campuzano, que m'acaba de trucar dient que arribava tard a la inauguració i que, bueno, i que el substituís. En aquest sentit, jo, bueno, voldria agrair, a part del públic, també a les institucions que han donat suport a l'organització d'aquest seminari. Breument us explicaré una miqueta com va sorgir aquesta idea. Val a dir que tot comença, doncs, amb una diada ben nostrada, com és la diada de Sant Jordi, i comença, doncs, amb un llibre que veig que s'ha publicat, que m'interessa, que el compro i que el llegeixo. I el llibre és aquest. És el llibre d'en Marc Serena, Això no és africà, que en Marc Serena el tindrem aquí després per parlar, després ja em donaràs alguna cosa per fer la publicitat. Em va cridar molt l'atenció. És una crònica de viatges des del nord fins al sud del continent africà, explicant vides, històries personals de gais, lesbianes, transsexuals, africans. Val a dir que això no s'acostuma a llegir, no s'acostuma a publicar. Jo he treballat molts anys en temes de salut i drets sexuals i reproductius, fent seguiment de les conferències de Cairo i de Beijing
per incloure-les dintre de l'agenda de la cooperació espanyola, i amb tots aquests anys de cooperació espanyola i treballant en temes de salut i drets sexuals i reproductius, mai, pràcticament mai, havia vist que es tractés concretament el tema dels drets sexuals. Per tant, trobo que, bueno, que és important que hi hagi llibres com aquests, que es facin aquí, en el nostre país, perquè segurament en altres països sí que n'hi ha, però no hi ha bibliografia. I penso que és un buit que cal omplir. Un buit que suposo que té a veure també, doncs, amb què no es treballa el tema. Molta gent que treballa en el món de la cooperació i en les relacions internacionals, doncs, ho diu ben clar. No hi ha entitats, no hi ha associacions que en aquest país estiguin treballant a nivell de cooperació internacional, en general, els temes dels drets del col·lectiu gay, lesbià, transexual, bisexual. Per tant, aquest era un dels motius de la jornada. Després ho vam ajuntar en el que ens ocupa, que és la feina que fem nosaltres com a Fundació ACSAR en la gestió de les sol·licituds d'asil a la ciutat de Barcelona. Val a dir que la Fundació ACSAR neix l'any 2005, però recull l'experiència de prop de 40 anys de l'associació ACSAR, que ja des de finals dels 70, principis dels 80, es crea a Barcelona per acollir l'exili polític sud-americà, xilè, argentí, uruguaià, que doncs bé, arriba en aquesta ciutat de Barcelona, i llavors és quan es comencen a crear doncs, bueno, tot un moviment de solidaritat amb l'exili d'aquests països que fugen de les dictadures militars. En aquests moments la Fundació ACSAR gestiona el servei jurídic d'atenció als sol·licitants d'asil, que està ubicat al SAIER. El SAIER és el Servei d'Atenció a Immigrants, Emigrants i Refugiats de l'Ajuntament de Barcelona, i que juntament amb Creu Roja, ja a finals dels anys 80, doncs ACSAR va ajudar a crear. Gestionem prop del 40% de les sol·licituds d'asil a Catalunya, i dir Catalunya pràcticament és dir Barcelona, perquè aquí també ens trobem amb un altre buit molt important. Les altres demarcacions catalanes pràcticament no es treballa el tema de l'asil, està concentrat exclusivament a Barcelona. I bé, vam decidir doncs, bueno, que seria interessant fer aquesta jornada per omplir doncs, tot aquest seguit de buits. Val a dir també que va haver-hi un seguit de coincidències en el temps de notícies, com inadmissions a tràmit d'algunes sol·licituds, especialment en frontera, queixes o bueno, un cert neguit dintre del Consell Municipal, no?, de participació de gais, lesbianes, bisexuals, transexuals de l'Ajuntament de Barcelona, degut doncs, a aquestes notícies sobre aquestes denegacions, inadmissions a tràmit, premsa per darrere, periodistes que els interessava el tema i van començar doncs, a fer doncs, un seguit de reportatges, i a partir d'aquí també doncs, notícies doncs, de sentències sobretot judicials, tant en l'àmbit espanyol com en l'àmbit europeu. De fet, la setmana passada el Tribunal Europeu de Justícia va dictaminar doncs, que era motiu suficient doncs, que una persona pogués tenir pena de presó en el seu país doncs, per poder sol·licitar l'asil a Europa. Per tant, va ser com una mena de constel·lació de coses que van fer coincidir en el tema de que, bueno, que era molt important dedicar una jornada al dret d'asil per motius d'orientació sexual i identitat de gènere. I com li deia abans amb un dels ponents, vull que aquest sigui un seminari com un punt de partida. Això no és el final ni l'explicació d'una història, sinó vull que sigui l'inici, m'agradaria, i a mi suposo que la major part de les que estem aquí, que fos l'inici real doncs, d'un treball, un treball que crec que pot ser molt interessant, tant per les part de les entitats que treballen en els temes dels drets del col·lectiu LGBT aquí, a casa nostra, com també per les entitats que fa molts anys que treballem en el tema d'asil. Penso que la unió d'aquests dos sectors és bàsic. Al llarg del dia tindrem ponències, penso que molt interessants, i experiències d'altres països que penso que en podem prendre nota, perquè Barcelona, tots sabem que s'ha destacat sempre com una ciutat oberta, una ciutat, podríem dir, gay-friendly, un atractiu turístic molt important. Ens agradaria que Barcelona també fos una ciutat refugi i fos vista des de l'exterior com una ciutat refugi, no només com una ciutat d'oci i de turisme, que ja està bé que ho sigui,
Llavors, en aquest sentit, jo penso que bueno, tenim molts reptes sobre la taula i tampoc em voldria extendre gaire perquè jo quan començo no paro. Agrair-vos de veritat l'assistència i desitjo que us interessi la jornada. Bé, moltes gràcies, Enric, per les teves aportacions i ara donaré la paraula a la senyora Francina Vila, que és regidora de Dona i Drets Civils i presidenta del Consell Municipal de Gais, Lesbianes i Homes i Dones Transsexuals de l'Ajuntament de Barcelona. Bona tarda, bon dia, senyor Lluís del Castillo, senyora Maria Josep Feliu, senyor Enric Royo, senyores i senyors. La veritat és que és un plaer poder ser avui aquí, perquè jo crec que a partir d'aquest espai que avui generem posem de relleu la situació de moltes persones relacionades amb el col·lectiu LGTB que segurament es veuen obligades a marxar dels seus països per motius de la seva orientació sexual i de gènere i perquè de fet en definitiva si ho fan és perquè no tenen garantida una vida digna i ni tan sols a vegades tenen garantida doncs, un dret tan fonamental com és el dret a la vida. Coneixedors d'aquesta realitat, en el marc, com s'ha dit, del Consell Municipal LGTB, vam decidir que era oportú iniciar un debat, aprofundir sobre una qüestió que ens preocupava i que d'alguna manera havia de sentar les bases per marcar futures actuacions i veure de quina manera entre la societat civil i les institucions de la ciutat o també del país ens permetia avançar en aquest sentit, però sobretot partint d'una base rigorosa que ens permetés tenir una fotografia ampla de quina era la situació del dret d'asil relacionat amb els drets civils, bàsicament el d'orientació sexual i el d'identitat de gènere. És un punt de partida, doncs, que d'alguna manera també recull el pla municipal LGTB que impulsem des de la Regidoria de Dona i Drets Civils i que per tant doncs, avui és un primer pas que fem endavant i per això jo crec que era important que fóssim aquí i que li donguéssim doncs, tota la força i tot el sentit que té doncs, precisament aquesta trobada. Jo crec que el que fem avui aquí no és gens banal perquè reflexionarem o debatrem al voltant de dos drets que són importantíssims. El dret d'asil, que ara comentàvem doncs, que ja fa molt temps, no?, en la història del dret doncs, que ha estat reconegut i després uns drets civils que segurament són més recents i encara més doncs, a casa nostra que és els drets civils d'orientació sexual i identitat de gènere. Sovint ens pensem o podem tenir la sensació que vivint a Barcelona, vivint a Catalunya, hi ha uns status quo que ens donen aquest conjunt de drets que ja estan garantits i que per tant doncs, no cal que ens preocupem massa i que cal que siguem doncs, fent la nostra vida amb normalitat i que des de les administracions doncs, ja es vetllarà perquè si hi ha algun desajustament, es vulnera puntualment doncs, en algun moment molt concret i determinat, doncs, ja s'hi donarà sortida. Però la veritat és que no és ben bé així. No és ben bé així. I si ens fixem una mica en el que està succeint en el nostre entorn, doncs es fa palès que segurament podem percebre un cert retrocés, una certa penalització de les persones LGTB i a més una discriminació flagrant en molts països, a vegades del nostre entorn més immediat, no tan llunyans com ens poden semblar altres, sinó que els tenim ben a prop. Per això jo crec que és important que a Barcelona, a Catalunya, una ciutat que es deia doncs, de referència per moltes qüestions, però jo crec que també tradicionalment de referència pel col·lectiu LGTB, és important que fem un cert balanç i que també veiem quin és l'estat de la qüestió. I que a més ho fem amb rigorositat, aprofundint més enllà doncs, de la feina que es fa des de la societat civil, més enllà doncs, de casos que es poden produir, sinó que ho fem també doncs, en base a quelcom tan important com és des d'un punt de vista jurídic. Jo crec que és important que iniciem aquest debat, que a més mirem d'alguna manera que pugui transcendir més enllà d'aquestes parets i de les parets que habitualment doncs, es generen debats a l'Ajuntament de Barcelona o en altres espais doncs, molt concrets on hi ha persones ja molt sensibilitzades. Jo crec que és important doncs, que això traspassi l'opinió pública, per això és important que es facin llibres com aquests perquè cau a les mans de persones doncs, que segurament no havien fet aquesta reflexió i que a més això ens permeti d'alguna manera també per generar un cert debat de l'opinió pública i de les societats
en general sobre quin model de societat volem. Jo crec que Catalunya en aquests moments doncs, es planteja un debat important sobre el seu futur i jo crec que aquestes qüestions com les d'avui no són precisament banals perquè marquen exactament doncs, quin model de societat i quin model d'estat doncs, volem ser. Per tant, considero que pels temps que corren és molt important doncs, que avui ens congreguem aquí un conjunt de persones per reflexionar sobre aquesta qüestió. I si Barcelona vol ser referent o vol continuar sent referent pel col·lectiu LGTB, no pot viure al marge d'altres situacions que es produeixen en altres països i hem de ser plenament conscients del que succeeix en aquests moments doncs, a la resta del món. Per tant, jo crec que també el fet de que avui siguem aquí, de que hi hagi diferents administracions, jo crec que també d'alguna manera llança un missatge de compromís de veure doncs, en quina situació ens trobem i de quina manera també des de les competències que tenim a Catalunya, doncs, que són les que són perquè hi ha una certa limitació i aquells recursos doncs, que pot tenir en aquests moments l'Ajuntament de Barcelona, de quina manera podem canalitzar aquestes peticions i atendre les persones que realment doncs, necessiten ser acollides a casa nostra. Jo finalment agrair-los evidentment la seva assistència, però agrair especialment a les entitats del Consell LGTB, que és en el marc on va sortir aquest debat, concretament a Cati, que va treure el tema i que va posar sobre la taula la necessitat d'abordar doncs, aquesta qüestió. Evidentment, la Fundació Axar, amb la qual doncs, tenim una magnífica col·laboració amb l'Ajuntament de Barcelona. Evidentment, amb CAPI, que sempre ens garanteix que tot allò que fem, totes aquelles actuacions, doncs, tinguin una rigorositat jurídica i científica important. I, a més, també és important que des de la Conselleria de Justícia del nostre país doncs, també ens hagin volgut donar cobertura en aquesta activitat i també siguin al nostre costat per abordar aquesta qüestió. Per tant, moltíssimes gràcies i evidentment estarem molt atents de les conclusions d'aquestes jornades i a veure si es poden traslladar en futures actuacions per seguir fent això, que Barcelona i Catalunya siguin referents al món en obertura de ment, en el respecte dels drets fonamentals i per tant doncs, que puguem seguir avançant amb aquesta qüestió i que a més doncs, siguem capaços d'obrir, com deia, aquest cert debat de l'opinió pública perquè tots, de manera conjunta, tota la societat doncs, tingui sensibilitat i estigui convençut doncs, de que cal tenir en compte doncs, la defensa ferma d'aquests dos drets, els d'orientació i identitat de gènere i, evidentment, doncs, el del dret d'asil també. Moltes gràcies, Francina. Bé, jo crec que després de tot el que han dit els companys de la taula em queda poc a dir, però sí volia, seguint una mica el que ha dit la Francina, és dir que el Departament de Justícia i crec que també la Generalitat de Catalunya vol estar present en aquest acte, no només facilitant l'organització dintre del que serien els locals del centre d'estudis, que ja és una col·laboració i que suposo que demostra l'interès que tenim en totes aquestes qüestions, sinó també el recolzament que el Departament de Justícia, amb la meva presència avui aquí, dona a tots els actes que es puguin fer similars al d'avui o com el d'avui, en el sentit de que doncs, són actes que crec que ens obriran els ulls, no als ciutadans que ja els tenen oberts, no, però a molts ciutadans, sobre situacions que es donen a molts països, en alguns amb més greus i en altres menys greus, que porten aquesta discriminació de determinades persones i també la possibilitat de dret d'asil d'altres persones, d'aquestes mateixes persones en altres països. Crec que en tot cas que el dret d'asil sempre s'ha de considerar com una opció d'aquests ciutadans, però com no mai com una solució definitiva en aquests tipus de problemes. Bé, penso que és realment interessant que avui tractem el tema de la discriminació que pateixen els col·lectius lesbià, gay, bisexual i transexual en determinats països o en la majoria de països amb més o menys grau i l'aplicació del dret d'asil en aquestes persones que estan perseguides per la seva orientació sexual i per la identitat de gènere. Crec que Espanya o el nostre país va fer un pas endavant en el seu moment a partir de l'any 78 amb l'aprovació de la Constitució, que si bé no es va fer una menció directa en aquests col·lectius, sí que el Tribunal Constitucional, a vegades molt encertat, va entrar dintre del que seria l'article 14 de la Constitució i dintre d'una frase que era una mica més genèrica, el que era una altra condició o circumstància personal o social, i va incloure els motius de discriminació tant per orientació sexual com per identitat de gènere. La Constitució, amb altres articles també, el 9.2, va fer referència a aquestes qüestions. Sabem que
a més jo crec que hi ha hagut algunes normatives importants i que han fet un pas endavant en aquest sentit, que seria la llei del matrimoni igualitari de l'any 2005, que crec que va ser un pas endavant, i també la llei reguladora de la rectificació registral de les dades relatives al sexe de les persones, que és de l'any 2007. Són petits passos, però que crec que els hem de tenir molt en compte i hem d'anar fent aquests passets per poder continuar endavant. També hi ha algunes comunitats autònomes que han legislat clarament el que serien lleis sobre no discriminació per aquests motius d'identitat de gènere. I seria la llei foral de Navarra i també una llei del Parlament Basc de l'any 2012. Sabem que el govern català en aquests moments està, la Conselleria de Benestar Social està treballant en un primer esborrany, no tan sols en quant a el que seria una llei per evitar la discriminació dels col·lectius en els que estem avui aquí tractant, sinó d'una forma més àmplia per abarcar més col·lectius que també tenen o pateixen aquest tipus de discriminació i que esperem que pugui tirar endavant d'aquí poc temps. Hem de tenir en compte també el dret europeu en aquest sentit i sobretot la Carta dels Drets Fonamentals de la Unió Europea i que en l'article 21 esmenta específicament la prohibició de discriminació per raó d'orientació sexual. Crec que tots els actes que fem per evitar aquestes situacions que hem vist, poder no tant en països com el que vivim nosaltres o de l'Europa, o que en diem d'Europa més avançats, sinó en altres països com ha parlat, no sé si era en Lluís, abans de Rússia, per exemple, que vam veure unes imatges esgarrifoses, jo crec fa molt poc temps, no fa masses mesos, no? Crec que tots els actes que fem seran pocs o esperem que en algun dia arribin a ser suficients perquè totes les persones, sigui quina sigui la seva orientació sexual i la seva identitat, puguin viure amb absoluta llibertat. Llibertat que sempre vol dir la llibertat arriba fins allà on comença el respecte de les altres persones. Per tant, exercim aquesta llibertat com s'ha de poder exercir i respectant la llibertat dels altres. En aquest punt crec que és important tots aquests actes com el d'avui en el que posem a sobre la taula jo crec que petites solucions que poden anar-nos a portar, ens poden arribar a posar final a aquesta discriminació. Jo crec que és difícil que això passi en poc temps perquè la situació en alguns països encara en aquests moments és realment molt, molt greu i d'una discriminació que porta en aquestes persones a una situació de presó. Però bueno, això poder es soluciona una miqueta, se soluciona una miqueta, diguem-ho així, buscant la protecció d'aquestes persones a través del dret d'asil, que es puguin ser refugiades en altres països. Però també, com he dit abans, penso que aquesta no ha de ser mai una solució definitiva a aquesta situació de discriminació, sinó que el que hem d'aconseguir és que totes les persones puguin viure al lloc on volen viure i de forma lliure i sense ser discriminades per cap tipus d'orientació. Això és el que jo penso i això és el que voldria transmetre i sobretot el que vull transmetre és el recolzament a les jornades d'aquest estil que crec que han de ser realment molt interessants. Jo no em podré quedar fins al final perquè les ocupacions m'ho impedeixen, però que realment per les persones que esteu aquí i donar una certa difusió a les conclusions d'aquestes jornades pot ser realment molt bo perquè tots arribem a conscienciar-nos d'aquesta situació. Moltes gràcies i que vagin molt bé les jornades.